Aquest és el tercer any de vida de les aules d'extensió universitària del FI del Mau i Argemí de Caldes de Montbui. Aquesta setmana s'ha fet oficial la presentació de les activitats i conferències que es duran a terme aquest curs. L'objectiu és apropar tothom a l'actualitat cultural, especialment a la gent gran. Precisament aquest va ser un dels objectius que vam tenir al voler fer o crear aquesta entitat, perquè vèiem que la gent de la nostra edat ja estan jubilats, prejubilats, i llavors dius, home, aquesta gent on va? De moment s'han previst una quinzena de sessions que es complementaran amb visites i sortides relacionades amb les temàtiques que es tractaran. Les aules de Caldes ja compten amb una seixantena de socis, amb gent tant de dins com de fora del municipi. El bo del cas és que la mitja d'assistència és molt elevada per ser 60 socis. Jo diria que estem sobre els 40 o alguna cosa així cada conferència, el qual doncs és engrescador, la veritat. La primera sessió serà el dimecres 2 d'octubre. Sota el títol existeixen els horòscops genètics, determinisme, predicció i selecció genètica, amb la ponent Gemma Marfany. També hi haurà conferències de química, filosofia, història i pedagogia. Totes elles tindran lloc a la sala de cuines de Can Rius de Caldes de Montbui.